Quin pastís! Ha d'estar molt bo! El nostre cos ha rebut tot un seguit d'estímuls. L'ull ha vist un pastís, l'olfacte l'ha detectat i, no sabem com, el nostre estómac també. Llavors, què passa? Com reacciona el nostre cos? Primerament, tant els nostres òrgans interns com els externs reben un estímul. La vista i l'olfacte s'encarreguen de codificar aquests estímuls en impulsos nerviosos i les neurones, mitjançant els nervis sensitius, els transmeten al sistema nerviós central. Però el cervell, que és l'autèntic superordinador del nostre cos, rep constantment informació, no tan sols de la vista o de l'olfacte, sinó també del nostre estat intern, com ara que el nivell de sucre a la sang està baix i que una mica de pastís aniria molt bé per fer-lo pujar. Llavors, el cervell pren la decisió de menjar un tros de pastís i dona l'ordre al sistema locomotor que posa en moviment els nostres músculs. Saps quanta informació gestiona cada segon el nostre sistema nerviós central? Et creus capaç d'imaginar-ho?